Pues bueno, os presento una entidad que los que no la conocéis se llama Unidad contra el Fascismo y el Racismo, Unidad contra el Fascismo y el Racismo, y bueno, el mateix se os presentará y explicará una mica la seva acció, la seva activitat i us parlarà una mica de tot plegat. Gràcies. Hola, bona tarda. Lo primer, agrair l'oportunitat de mostrar el nostre treball. Crec que és importantíssim aquests espais de debat on tothom pot aportar coses. Crec que és molt important. I us explicaré una micona què és el nostre col·lectiu i a posteriori la nostra experiència local. Unitat és un col·lectiu, Defendo és un col·lectiu, és una coordinadora de col·lectius, estem dintre més de 500 entitats de tots els àmbits polítics, socials, la diversitat és enorme, però l'objectiu principal sí que és un, i està molt clar, acabar amb el feixisme i el racisme, principalment l'àmbit local que tenim és Catalunya. Us explicaré quatre coses que hem anat fent últimament. L'últim que hi ha hagut, si us heu adonat, a Hospitalet va haver-hi l'altre dia, l'Hospitalet, una manifestació, una festa sota el nostre parer molt indigna a un cura feixista. Ahí estava Unitat per intentar donar una visió, simplement donar una visió diferent. Després comentar Unitat, són molts col·lectius diferents i en cada població és independent una d'una altra. Unitat Garraf, funcionem independentment de qualsevol altra, de la de Tarragona, de la de Girona, però sí tenim un nexe d'unió. Aleshores, nosaltres fem feina en el nostre territori i després jo puc fer feina a Vilanova. Si hi ha alguna cosa a Barcelona, ens unirem tota la gent d'Unitat per alguna activitat en concret. Us explicaré més o menys per què va néixer Unitat al Garraf. Ens remuntarem a unes quantes eleccions darrere. Plataforma per Catalunya intentava entrar en tots els ajuntaments a nivell local i gent que estava sempre en col·lectius de carrer ens vam unir per parar això, per parar que Plataforma per Catalunya entrés en un ajuntament, en aquest cas en el de Vilanova, i ens vam començar a unir gent, des de gent que era representativa del poble gitano, gent de col·lectius antifeixistes, gent d'educació, tota aquesta gent vam fer un dia una reunió, no coneixíem el que era Unitat, no coneixíem ben bé què s'estava fent al resta del territori, però sí que vam decidir i vam veure molt clar que l'entrada d'un partit racista i xenòfob 100% dintre de la nostra vila ens anava a canviar a tots. Aleshores vam decidir ajuntar-nos, Plataforma venia a Vilanova amb molta força i simplement ens van plantar cara. Aquests senyors feien una manifestació racista, és poc el que anaven fent, i de sobte ens van presentar allà. El primer que van fer és parlar amb tots els col·lectius i veure com estava el panorama. Van tirar tot això endavant, jo crec que amb força èxit, i vam aturar, per ara, hem aturat que Plataforma per Catalunya sigués una força en auge. No tot arreu ha sigut així, tenim companys de la província de Tarragona, en concret del Vendrell, que l'anterior, van fer una manifestació en contra de Plataforma
Y en contra de la islamofobia que está ben de forma descontrolada. No sé com teniu aquí el tema Tarragona, coneix una miqueta el tema Vendrell i està, realment està molt fotut. Vilanova ho hem pogut i la Franca és dintre del Gran Penedès, del Penedès, Baix Penedès i Garraf. El Garraf està, déu-n'hi-do, està força bé. Vilafranca també, però el Vendrell, que el teniu aquí molt a propet, realment està fotut. Tenen regidors dintre de l'Ajuntament, són quatre regidors que han canviat tot el panorama associatiu de la vila, l'han destrossat, hi han pallisses, hi ha gent hospitalitzada, hi ha denúncies, les denúncies ja sabem tots, estem en col·lectius, sabem que és lo de menys, però sí que hi ha una repressió. I el que han fet que les entitats arribem a un sector molt limitat de la població. El problema és quan ens entren dintre dels nostres estaments com és un ajuntament. Aquesta gent ha fotut el poble en l'aire, sincerament. La gent immigrant van por, van molta por. Nosaltres indubtablement som un col·lectiu que funcionem de forma local, però sempre intentem, quan hi ha problemes, totes les Vilanova o en aquest cas Garraf, la gent de Girona, la gent de Berga, tothom s'uneix. Ara a Barcelona farem una trobada, serà la segona trobada per parlar sobre aquest tema. És algo molt fotut. No sé molt bé més que explicar-vos, perquè m'agradaria si podíeu inclús comentar-vos com està el tema de Tarragona. Des d'Unitat sí que havíem comentat que ens agradaria fer un grup d'Unitat a Tarragona. Nosaltres estem amb les mans obertes, amb els braços oberts per informar, per ajudar. Que quedi molt clar que cada grup local que hi ha és amo i senyor de sus acciones. El Garraf tenim la nostra línia, el Vallès té la seva línia, però sí que hi ha un punt de unió entre totes. Crec que és importantíssim aquesta xarxa que estem intentant fent per qualsevol moment, algun problema que hi hagi, Unitat estarà allí, i si no està formada Unitat mirarem de formar o de solventar qualsevol tipus de problema que hi hagi. M'agradaria si pogués ser que ens expliquéssiu com teniu el tema de Tarragona també. A veure, jo t'explico el que jo visc. Els meus fills van a una escola on hi ha molts immigrants dels cinc continents, i a l'escola es viu amb molta normalitat. En quant a la societat, em sembla que també hi ha bastanta normalitat a Tarragona. Pel que jo sé, pel que surt als diaris, bueno, els diaris sempre han de comentar la nacionalitat de qui fa la malifeta. Sí. Si són marroquins ho diran, si són romanesos ho diran, si són d'aquí no ho diran, això ja ho sabem. Apel·len a més a que forma part de la informació la coletilla de quatre romanesos, quatre marroquís, sí. Desgraciadament acostuma a passar. Sí, però em sembla que d'aquí no hem passat encara ni manifestacions que jo sàpiga i bufetades. Bueno, l'Evelyn sí que va ser víctima d'un acte, però així em sembla que són actes bastant puntuals. Comentar-vos també plataforma Unitat,
Hi ha molts pobles de Catalunya que tenen unitat antifeixista, que no vol dir que sigui una entitat que estigui viva 100% en la població. Hi ha moltes poblacions que ho tenen dormida, i en el moment que hi ha algun problema, unitat surt a la palestra i intenta mediar o contrarrestar aquesta part. Un treball i una tasca molt important, per exemple, de unitat. Una tasca molt important que jo crec que fem és la educació en col·legis. Nosaltres, almenys parlaré des de la banda del Garraf, tenim una sèrie de medis. Un d'ells, per exemple, tots els col·legis de Vilanova fan un treball sobre racisme i feixisme, i acaba tot això amb una gran festa amb pares i fills. Creiem sincerament que una persona de 60 anys que per educació, per lo que ha vist, té uns tints racistes, és molt difícil canviar aquella persona, però el seu fill i el seu net sí. I en el col·legi és una base importantíssima per veure que no hi ha molta diferència, a part del to de pell, que si jo me'n vaig a Canàries a prendre el sol tindré el mateix, no hi ha gran diferència. Aleshores, la educació, per exemple, és importantíssim per tallar tot això d'arrel. Hola, jo com a membre també d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme de Barcelona, volia explicar una experiència molt important que jo penso que podríeu fer servir aquí a Tarragona. Unitat contra el Feixisme i el Racisme, com ha dit el company Raül, és un grapat d'entitats, gairebé 600 entitats i persones també particulars que en formen part, amb un eix comú. És una entitat, una plataforma absolutament heterogènia, que no té ni tan sol CIF, heterogènia d'ideologies, o sigui, és una plataforma que uneix des del PSC, per exemple, fins la CUP, des d'una CNT fins UGT, o sigui, gent molt diferent, d'ideologies polítiques molt diferents, però que ens uneix una cosa, que és lluitar... Gent religiosa també, sí, hi ha jueus, sí. Hi ha musulmans, hi ha cristians, hi ha gent atea, és molt ample. Llavors, una cosa molt important que jo penso que també dirà el company és que la lluita de molta gent junta, no? de molts estaments de la societat, surt l'efecte. Què volem dir nosaltres de la unitat? Que de 67 regidors de Plataforma per Catalunya han caigut a 7 regidors de Plataforma per Catalunya. I això és un fet evident, constatat, que la feina de la ciutadania junta, reunida al carrer, és bona. I una altra cosa important és que és una cosa que es fa de base, la ciutadania. És veritat que molta gent, de moltes entitats i partits polítics, han signat el manifest, però la fa la gent, la fem nosaltres. I una cosa important, que és el que volia dir, que és que, com que els partits polítics, llevat del PP i Ciutadans, han signat el manifest d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, nosaltres de la Unitat tenim un grup polític al Parlament de Catalunya. Què vol dir això? Que el regidor, la regidora X del poble tal ha fet una cosa que per la Unitat contra el Feixisme i el Racisme és absolutament racista. Nosaltres emplacem el seu grup municipal del Parlament. I això ha passat no una, no dues, no tres, no quatre vegades, moltes vegades, que el grup municipal dels diputats del Parlament i els regidors dels municipis han hagut de canviar discursos per la pressió de la Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Si han signat el manifest nostre, han de fer servir aquest manifest per alguna cosa. I podríeu fer el mateix aquí a Tarragona, perquè el PSC és signant del manifest,
La CUP és signat del manifest, Esquerra Republicana és signat del manifest, Barcelona en Comú, bueno, els comuns, Podem, Iniciativa, Esquerra Unida i això. O sigui, feu servir aquesta arma. Ho sento, perdó. Sí, no, perfecte. Anava a comentar lo dels partits. També és postureo, també ho direm, que el signar és un postureo, però aquest postureo sí que t'obliga a complir unes certes coses i el que hem après és que, almenys en la nostra vila, és que la gent musulmana sortia i sortien sols a reivindicar. La gent gitana, que el poble gitano en el Garraf és força ampli, sortia i sortien sols. Naltros, els que ens deien Crema Iglesias o els d'izquierda, sortíem i sortíem sols. I sí que hem descobert, gràcies a Plataforma, que si ens uníem tots teníem molta més força i que l'Ajuntament o la Casa de la Vila som naltros. I si naltros sortim a la vila i diem que això no ho volem, al final es tenen que fer cas. Al final, quan ens diuen que ja ho mirarem, traiem el paper que tota aquesta gent ha signat i en Vilanova sí hem pogut canviar coses, inclús hem canviat regidors que havien signat una cosa i després acabaven fent una altra. I aquesta gent sí hem pogut entre tots pressionar de tal forma que aquesta gent l'han tingut que renovar. Possiblement el que ha entrat pensi igual, però com a mínim té que actuar amb una delicadesa i amb una educació cap al poble que al final són representants nostres. I no oblidem, m'agradaria puntualitzar això, que tots els col·lectius tenim una certa força, però junts la força que tenim és molt gran. No hi ha qui ens pari. Hola, jo volia preguntar, perquè com has preguntat si com estava la cosa aquí a Tarragona, pues, per donar pistes, no, farà potser unes setmanes a prop del cementiri hi havia una comunitat zíngara, no sé, potser romanesa, bueno, que feia molt de temps que vivien en unes cases que estaven abandonades i d'alguna manera van rehabilitar i van reviure aquell espai que bueno, havia estat i era un espai degradat perquè s'utilitzava com a aparcament i mai havia hagut problemes amb aquesta comunitat. I el mateix dia del Dia Mundial contra l'homofòbia, no sé què, que sortien tots els regidors donant-se petons als diaris, sortia a la plana del costat que havien, bueno, que havien tret unes barraques d'aquesta comunitat, no? I no eren barraques, eren cases, i quan vas al lloc dels fets hi havia roba, hi havia les seves pertinences, electrodomèstics, mobles, o sigui, allò no eren barraques, i aquelles famílies, que eren moltes, no se saben, perquè van tindre de marxar, no se saben què ha passat amb elles ni res. Hi ha testimonis que són les famílies de les cases del davant, que encara hi són, i bueno, que vull dir que els ajuntaments, els polítics en general, doncs poden fer unes mocions i uns compromisos, però a l'hora de la veritat, doncs, com aquest cas, vale, no ha sigut denunciat i fa pena perquè són moltes famílies. Jo t'explicaré com actuaríem en Vilanova, en la nostra zona. Una part important, per què volem, per exemple, que hi hagin partits signants. A Vilanova té molta força la CUP. Abans d'estar-hi la CUP, aquest cas que ha passat a Tarragona hi hagués passat i no ens haguéssim enterat. La funció d'unitat és que abans de que passi la gent en l'Ajuntament ja ho sap. Automàticament ens criden i abans de que vagin a fer res hi han 200 persones davant d'aquella casa i d'allí no es mou ningú. I per això volem, també a mi sincerament poder... el PP o el PSC, no me'n refio de lo que fan, però en Vilanova sí tenim la sort de tindre una CUP o de tindre un Podemos, que ells sí saben el que està passant.
i el que fan és, oye, mira, hi ha un problema en tal barri o hi ha tal problema, automàticament ells no fan res, eh? Ells ens avisen i Unitat està ahí per tirar tot això endavant, per parar-ho i per buscar una solució a aquesta gent. I és la funció. Per ahí queda. Però clar, ja està fet, no ha sigut el cas de Vilanova de que algú que hi ha un email que ja s'hi revella, perquè això no ve del dia a la nit, no. És una cosa que es preveu, no? Llavors, potser sí que, o sigui, que crec que sí que és un cas obvi de racisme. I sí. Jo, si haguéssim sigut un altre tipus de família, potser sí que haguéssim actuat amb més temps. Amb una mica de diligència, sí. Aquí la trama és que eren moltes famílies. Si és només una família, potser ningú no se n'entera, no? Per això és important crear a totes les localitats una xarxa comunicativa entre la mateixa localitat. M'explico. Si tenim una xarxa feta a Tarragona, que algú s'entera d'un problema que hi ha, la qüestió és aquesta persona trucar en la nostra casa Unitat, quan comença a escoltar-se pels passadissos de l'Ajuntament i això, aleshores avisar a Unitat i naltros respondre, immediatament respondre. És molt important fer una xarxa d'enllaços entre totes les entitats de la població. Si hagués hagut una xarxa feta, en el moment que a l'alcalde o a l'alcaldessa o qui portés aquest tema se li ocorrés de fer-ho, alguna alarma salta i et diu, oye, mira, en el meu poble hi ha aquest problema, per això estem. Aleshores ens presentem, mirem el que hi ha i intentem ajudar aquesta gent. Però és molt, molt important tindre feta una xarxa perquè qualsevol problema que hi hagi, hi hagi algú a qui dirigir-se. Que hi hagi un seguiment i que puguin actuar abans. Abans, cap. La majoria dels ciutadans es van enterar pel diari quan el problema està fet, aquesta gent ja està en una altra banda, que possiblement en l'altra banda duraran dues setmanes o dos mesos, però els passa i la gent va circulant i es van traient aquests, per ells, aquests problemes i la ciutadania no ens enterem. Ens enterem quan ja ha passat, quan un periodista amb una mica de garra i d'empenta s'entera de la notícia i t'informa, però clar, desgraciadament tot això ja és tard. El que ens fa falta és rebre la notícia abans per intentar parar-ho i donar una solució, perquè la història no és parar-ho, és solucionar-ho. Ficar remeis en aquest problema, perquè el problema ha sigut un, però d'aquí a dos mesos pot haver-hi el mateix problema i ens trobarem un altre cop amb la mateixa situació. La història és parar-ho abans i fer un seguiment i intentar solucionar-ho. Vale. Yo solo comentar que lo que has dicho antes de los colegios, ¿no? Que lo importante es un poco, no sé si tenéis... Es importante. Exacto, es fundamental, ¿no? Nosotros, bueno, si eso después lo hablamos o nos paséis el contacto, sí. Pero nosotros estamos iniciando un proyecto, queremos iniciar en un colegio de la provincia, que además es una comunidad de aprendizaje, no sé si conoces, sí, ¿no? Porque supongo que por allí también hay, que se han detectado casos que para mí son casos de racismo, aunque para los profesores son cosas de niños, pero en aulas de P3 y P4, o sea, es brutal. Entonces, en la comunidad de aprendizaje, que estamos implicados padres y familiares de los niños, pues estamos iniciando una comisión para tratar estos temas, que hayan pues, protocolos y recursos en el colegio para que también los profesores puedan recurrir a eso cuando pasa algo, ¿no? Porque en una clase de P3, ¿no? Que hay pues niños de color y les dicen que huelen a caca porque es del color de la caca, pues esto no lo hemos encontrado en este colegio y me imagino que es algo bastante normal, ¿no? Y que los padres y los profesores digan que son cosas de niños, pues hay algunos que creemos que no, ¿no? Que son cosas que hay que tratar ya desde muy pequeñitos y bueno, si eso después, si nos das el contacto y nos explicas un poco lo que habéis hecho por allí para poderlo iniciar claro, aquí. Aquí hay un problema más de
a primera vista, vas de fondo, el problema no es del niño. Un niño de P3, no, mi, no, claro, mi no, cría, no, no, tengo una de 8 años y una de 10 meses. Si mi cría dice es que tienes color a caca, estoy seguro que es que porque la ha tenido que oír en mi casa. Sí, por eso si no, que no un crío de 3 niñas, años va más allá. No es un problema de críos, es un problema de educación de los padres y en casa. No olvidemos de todas formas que el colegio está para dar conocimientos. La educación y la responsabilidad la tiene que adquirir en casa. Si un padre oye es que ese negro o es que ese gitano o con un desprecio, el crío lo asimila y resulta que sí, pasan a ser cosas de críos, pero el problema va más allá. El problema viene en casa y viene en la calle. Pero bueno, en el colegio por lo menos debería haber herramientas, el colegio también que trabajan ese aspecto. En ¿no? teoría tiene que tener un apartado de seguimiento de estos problemas. Si no lo ha podido atajar antes, una vez es consciente de este problema, tiene que hacer un seguimiento y atajarlo rápidamente. Es P3, ese crío o esa cría cuando llegue a sexto, posiblemente el color ya no sea caca, ni sea un insulto, las acciones vayan a más y es algo que es inadmisible. Sí. Bueno, pues nada, un placer y decir que si alguien quiere montar una unidad contra el racismo y el fascismo en Tarragona, pues bueno, como no me habéis dejado acabar, que estaba diciendo que si alguien quiere montar un comité de este colectivo aquí en Tarragona, de unidad contra el racismo y el fascismo, pues que está bienvenido y que es cuestión de escribir y de iniciarlo aquí en Tarragona, que no existe. Nacional, us informem, us formem. Crec que la formació per ajuda és importantíssima. Tu no pots ajudar sense una formació darrere, perquè anem una mica perduts a l'hora d'ajudar. Aleshores, tota l'ajuda que calgui, formació, xarxa, qualsevol cosa, estem a disposició i ens oferim a lo que calgui. Vindre aquí a Tarragona, fer una xerrada i us expliquem detalladament una micona com està el tema, quines idees hi ha, quines són les possibilitats que tenim la ciutadania, perquè hi ha moltes coses, mica en mica que fem treball ens adonem que s'enganyen i que tenim molt més poder i podem fer moltes més coses de les que ens diuen, però clar, tot això tenim que ensenyar-ho, que no tenim que fer només el que ens diuen. Hi ha moltes vies per descobrir, per practicar, i estem per això, per ensenyar a la gent que tothom podem tallar això. No és un problema d'institucions, és un problema de la societat, i és la societat qui ho té que solucionar. Gràcies.